Bé, avui tenim a nosaltres, ara, la Isabela Longo i la Marta Canedo. Ambdues estan vinculades a l'Observatori del Paisatge, ai, perdó, l'Observatori de la Urbanització. L'Observatori de la Urbanització és un grup de recerca del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona, que està dirigit per en Francesc Muñoz, i és un observatori reconegut, recolzat pel Vicerrectorat de Projectes Estratègics d'aquesta Universitat Autònoma de Barcelona. Forma part del mapa d'investigació de la mateixa Universitat Autònoma i funciona de manera coordinada amb el màster en Intervenció i Gestió del Paisatge i el Patrimoni, que també està dirigit per en Francesc Muñoz. La Isabela Longo és enginyera tècnica de Medi Ambient i Territori i superior també en Urbanisme i Planificació Territorial per la Universitat dels Estudis de Pàdua i de l'Institut Universitari d'Arquitectura de Venècia, i s'ha format posteriorment al Departament de Geografia també de la Universitat Autònoma i de la Universitat d'Arquitectura de l'Alguer. Està tècnica consultora al Servei de Paisatge de la Generalitat de Catalunya. Per tant, coses que estava explicant el Jordi, segur que les tens molt presents. Ha publicat textos sobre instruments de finançament, sobre projectes de paisatge, el planejament, i actualment és la coordinadora tècnica del màster en intervenció i gestió del paisatge i patrimoni al qual abans fèiem referència. La Marta Canedo és llicenciada en Ciències Ambientals, també per la Universitat Autònoma de Barcelona, i s'ha format posteriorment en l'àmbit geogràfic, un màster en Estudis Territorials i la Població al mateix Departament de Geografia. Actualment desenvolupa tasques de suport en la coordinació tècnica del màster en Intervenció i Gestió del Paisatge. De fet, avui ens presenten una ponència que és Quantificació i Interpretació de Dades Ambientals per l'Estudi Territorial Multiescala. De fet, ens explicaran unes quantes coses, no sé si les podrem veure totes, no? Però sí que pensàvem que era una oportunitat, dins el marc d'aquest curs i d'aquestes sessions de divulgació de la informació del dret d'accés a la informació ambiental, però també com es gestiona aquesta informació ambiental. Sobretot ens interessava per veure com també des de l'àmbit específic universitari hi ha iniciatives que permeten gestionar informació i sobretot processar-la i acabar produint nova generació que introdueix elements de qualitat en el coneixement del nostre entorn i, per tant, millorar en aquests escenaris que defensem de major ambientalització de les polítiques públiques, però també dels nostres models d'organització com a societat. M'ha semblat que potser sentia un soroll de connexió del Jordi, però deu ser que no. En tot cas, això és tot vostre. El temps és per vosaltres. No sé si voleu fer alguna introducció o voleu penjar directament no sé si feu servir alguna Sí, ponència de una suport. presentació. Sí. Va, doncs si la tercera La icona, comentem. sí, obrir el menú. Molt bé, doncs Veu es bé? veu, es veu, se sent també, sembla, aparentment no hi ha problemes, vull dir que podeu començar com vulgueu. Vale, d'acord. Doncs, bueno, jo sóc la Marta, aquí la Isabela. Hola. Sí, i com bé explicaves ara, parlarem això una mica de quines fonts de dades fem servir nosaltres, allò que podem tenir accés a internet i d'altres tipus per acabar fent un estudi bastant profund, entenem, no? Primer parlarem de l'observatori, quatre pinzellades, de què és, on està. Posteriorment del projecte SIBURB, que és aquest projecte que és on millor expliquem aquestes dades. El projecte, com explicarem ara, es basa en l'anàlisi de dos sectors residencials, conegut com urbanitzacions, on parlarem de com les hem delimitat, com obtenim les dades, tant cartogràfiques com estadístiques, com les agrupem i ponderem i com acabem interpretant-les i obtenint una representació de les mateixes.
L'altre objectiu de l'estudi van ser els sectors d'activitat, els coneguts com polígons industrials o polígons d'activitat, logístics. Aquests ja estaven delimitats, van fer la codificació pertinent i de la mateixa forma, dades cartogràfiques, i com les agrupem i com interpretem. No sé si es veu bé. Sí, va. Sí, de moment es... sí. De moment... els assistents del curs estan veient només la primera imatge. Aquesta segona que heu penjat ara mateix aquesta no es veu. No sé com heu fet el salt de pàgina. Sí, a veure un moment. Mirarem, sí. Aviam, mireu a la quarta icona, si pot ser, que hi ha un menú que diu, si obriu el desplegable que hi ha al costat de la quarta icona, que us diu cap, ningú no, i després us deu dir, bueno, hi ha el vostre codi. El número. Sí, mireu de clicar aquí, a veure si... Està clicat? Sí. Està clicat. Ara, no? Es veu? No, encara no es veu. Mireu de, a la tercera icona, quan heu compartit la presentació, mireu de desactivar i tornar a activar, a veure si així... Sí, perdoneu, ja està, eh? Sí, ara es veu. Sí? Sí. Veure. Es veu bé ara? Sí, sí, es veu, es veu. Sí, observatori, sí. Val, el projecte, això, sí. Els dos sectors, tant residencials com les activitats que us comentàvem, i posteriorment l'últim s'ha de parlar dels resultats una mica d'aquest estudi. En si, l'observatori de recerca de, pertanyent al Departament de Geografia de l'Autònoma i que dirigeix el doctor Francesc Muñoz. Es va crear l'any 2006 i pels projectes que hem anat fent tenim com cinc temàtiques a l'observatori. La primera seria la diagnosi i estratègies territorials, una altra seria disseny de ciutats, normalment aquest perfil està bastant encarat al que fem al màster també, amb workshops i altres activitats. Després un tercer seria l'avaluació de les polítiques públiques, tals com la llei de barris i d'altres. També tasques de divulgació i sensibilització, tals com conferències, com sessions específiques per a alumnes i formació tècnica, que són cursos dirigits a tècnics de diferents disciplines. Dels darrers estudis hem indicat aquí doncs, un encarregat per la Fundació Mòbil sobre l'accés familiar a l'habitatge, un sobre la producció residencial al Vallès Oriental, aquests 20 anys, després un que va ser encarregat pel desaparegut PTOP sobre la urbanització a Catalunya i aquest que us parlarem ara va ser encarregat per l'Agència Tributària de Catalunya i es tracta de fer un inventari i una anàlisi de la tipologia de la urbanització dispersa que hi ha a Catalunya. Parteix d'això de detectar quants sectors residencials hi ha i com són i també els econòmics, els polígons industrials. Està pendent, estem treballant fent una web per tenir tota aquesta informació més o menys estructurada i disponible. Esperem tenir-la enllestida primers de l'any vinent, però ja us ho direm quan estigui acabada. Pel que fa al projecte de Cibur, l'objectiu general va ser realitzar un inventari d'urbanitzacions i de sectors industrials en situació de dispersió urbana, és a dir, descontextualitzats, o amb una idiosincràsia diferent a la pròpia dels nuclis urbans existents. Per tant, com a premissa, no hem analitzat els sectors industrials que estan dins d'una trama consolidada. I així que els objectes d'estudi seria això, tant les urbanitzacions com els polígons. El principal repte que ens vam trobar en fent aquesta recerca és que hi ha una heterogeneïtat de dades increïble entre les quatre províncies catalanes. Hi ha molts estudis fets per la província de Barcelona, molts per Girona, però trobem com territoris de Lleida i Tarragona les dades són bastant, bastant menors. Per tant, vam haver d'eliminar certes dades interessants perquè no eren extensives a tot el territori.
ja un greuge comparatiu considerable. També vam fer ús d'algunes d'aquestes, però creant mecanismes per fer-les extensives a la resta del territori català, que no podíem prescindir d'elles. Així, el projecte CIBURB analitza, i com ho fem ara, parla primer de sectors residencials, tot identificant i codificant-los, fent una delimitació que vam fer una pròpia perquè no existia una que ens servís com a objectiu, caracteritzant-los aquests i dotant-los de contingut de variables que ens expliquin com són, estructurant després aquestes dades i fent una síntesi de variables perquè obtenir aquests resultats. Pel que fa a la tota econòmica, no els vam delimitar perquè ja hi són, per tant, és identificar-los i codificar-los i com a residencials caracteritzar, estructurar i res. Comencem per residencial. Perdoneu, estem clavats amb la segona, amb la segona transparència. Ara heu saltat a la següent. Sí, ja en portem 3 o 4. Sí, per això que veig que no. No, més que res... Donarem un PDF? Si hi ha un PDF és molt millor perquè no dona tants problemes. Si és relativament ràpid, millor que ho fem i així ens assegurem que funcionarà millor. Val, d'acord. Si deixeu de compartir, potser si voleu. Perquè si no, estarem seguint tot el procés que fem. Vale, vale. Molt bé. Bueno, aprofitant, no sé si quedava clar, però la idea és aquesta d'acabar identificant urbanitzacions per nostra via pròpia, si hi ha estudis previs pel que fa a la Diputació de Barcelona, d'aquestes urbanitzacions, però aquests no existien ni per Tarragona ni per Lleida, de forma més acurada. Per tant, vam fer un estudi d'escala global, però volíem dades d'àmbit bastant local, com arribar fins a concretar si hi ha clavegram o no a l'urbanització X. Per això necessitem l'ús d'aquestes dades que ens faci aquesta doble missió. I ara a veure si amb aquest PDF. Necessitem que estigui obert. Sí. A veure si ara, si ara salteu de pàgina, a veure si anem veient si salta. Sí, sí. Sí, aparentment salta. Vale, vale. Sí, sí. Sí, sí, sí. Sí. D'acord, d'acord. Sí, ara es veu millor, eh? Jo diria que aparentment hem superat les dificultats. Bueno, ens quedem aquí. Aquest és el mapa resultant que ens queda a nosaltres. Urbanitzacions que hi ha a tota Catalunya, en detall, amb les parcel·les. Com es veu, ja es poden detectar la línia de costa perfectament, només hi ha això, la base d'urbanitzacions que hem creat, i alguns sectors interessants, com la Cerdanya, el voltant de Lleida... Com ho vam fer? Primer, per localitzar aquests sectors, vam agafar la definició d'INE de què és un nucli de població, és a dir, vam agafar allò que són almenys 10 edificacions, que conformen carrers i places, i vam obtenir aquests punts segons aquesta definició de l'INE, segons el mapa de cobertes del sol de Catalunya, també té una categoria en el seu, mapa de Miramont, que és té la categoria urbanització, vam extreure aquesta capa, també el mapa d'inflamabilitat, també del cartogràfic i del CREAF, té una categoria urbanització, i també un estudi previ de la Diputació de Barcelona, fet per Joan Barba i Marc Mercader, del 2006, categoria d'urbanitzacions, i amb l'ortofotomapa, o sigui, simplement anar mirant, anar movent el mapa de Catalunya i anar detectant sectors, i anar l'ús de mirant. Un cop localitzat, busquem la toponímia. Igual, segons l'INE, o si no, el topogràfic ens proporciona una toponímia. A partir d'aquí, vam fer una codificació. Quan existia un codi INE, afegíem un dígit final i aquells sectors que no estaven identificats de l'INE vam crear una codificació pròpia. I la Isabel us explicarà després com vam atribuir dades en aquells sectors que no estan reconeguts de l'INE com a tal. Així. Ai, quina llàstima, aquí hi havia molts efectes. Bueno.
la informació de base de la que partíem són delimitacions municipals, que aquí estava representat, però bueno, no es veu. Bàsicament, són mapes fets a mà, amb els carrers dibuixats més o menys, amb alguns noms, i agafàvem aquesta delimitació municipal perquè era útil com que l'Ajuntament reconeixia aquell lloc. Després tots fèiem servir el cadastre per delimitar què és urbà i què no, afegit després a l'ortofotomapa, per veure-ho, amb el topogràfic, a la capa del mapa d'inflamabilitat que hem parlat abans, urbanitzacions, i el de cobertes del sol. Juntant totes aquestes capes, fèiem la nostra delimitació, que és aquesta que veieu aquí baix, incloent-hi els vials exteriors, perquè actuen com a perímetre del sector. Resultats. Que hem detectat 1.850 urbanitzacions residencials, més o menys, a Catalunya. I aquest seria, hem exportat el nostre fitxer a un Google Earth perquè quedi més o menys. I aquí detecteu com hi ha aquest sector d'aquí, per exemple, que té un codi acabant A. Vol dir que aquest sector no estava reconegut inicialment a l'INE com una unitat pròpia, que la separació nosaltres després i les dades. Pel que fa a les dades cartogràfiques, el sistema de dades que incorporen aquestes urbanitzacions es basa en la unitat bàsica, són les variables. I les variables tenen diferents orígens. Per exemple, aquestes parteixen dels sistemes d'informació geogràfica. Hi ha dos temes de distància normalment. La distància a una estació produïda d'aigües residuals, entenem que és una cosa negativa o que empitjora la qualitat, en principi, del lloc, per tema de males olors o el que sigui, per tant fem uns rangs de valoració, una puntuació. Igual que les actives, proximitat a un espai natural, un espai de protecció especial, a la línia de costa, com un valor positiu que incrementaria el preu de viure en aquella urbanització, i també la distància a la ciutat més propera. És l'exemple que teniu aquí baix. A partir del graf diari, és a dir, a partir de les carreteres principals i secundàries, calculem quant trigues de l'urbanització a la ciutat més propera, a la categoria ciutats que especifica el CTTI, el Centre de Tecnologia i CTTI, que reconeix 71 ciutats de Catalunya, telecomunicacions. Sí. I a partir d'aquí, a partir d'aquestes dades que obtenim, fem la nostra transformació, una puntuació. En aquest cas de distància a ciutat, és això, menys de 5 quilòmetres, puntuem amb un 3 com el valor més positiu. Considerem que és bo estar a prop d'una ciutat i així, a mesura que distàncies, baixem la puntuació. Altre tipus de dades, de serveis d'imatge, tals com Google Street View o el que sigui. Els serveis d'imatge ens ha estat de gran utilitat per arribar a l'urbanització en si i no haver de fer treball de camp perquè era de tot inviable amb el pressupost que teníem. Així que on hi havia Street View, doncs parlàvem de com és l'estat del cablejat als carrers, si estan els cables tirats o si estan ben posats, com si hi ha visibilitat des de l'urbanització al mar, per tant una cosa positiva, així d'aquest estil. I aquí posem un exemple, que és una variable que nosaltres considerem important, que és la integració paisatgística de la zona. És a dir, aquí observacions s'explica. Si des de la via de trànsit més propera, quina és la imatge que dona l'urbanització, si és una zona que està integrada, si és una zona que provoca un impacte quan la veus, o no. Per tant, també per la presència d'arbrat o no. I això. Una altra font d'informació va ser el cadastre. Aquesta informació és més a partir de la base de cadastre que va publicar l'Agència Tributària sobre superfície mitja de parcel·la, avaluant que amb més superfície de parcel·la, major preu o major categoria de l'urbanització o no. I així també d'aquí vam extreure la quantitat de solars, o sigui, de parcel·les no construïdes que hi ha a cada urbanització, per avaluar-ho, que potser heu vist, és un dels temes de quan es parla d'urbanització fantasma o aquest estil, seria bé d'aquí, bé de quantitat de solars que hi ha disponibles en un sector. I en aquest cas, a la segona superfície de parcel·les, no vam fer una puntuació, perquè
De fet, o sigui, no es donava per si mateix una major o menor qualitat del sector, la superfície de parcel·la. Necessitàvem d'altres coses. Després, l'última font d'informació que vam fer servir es tracta d'una enquesta telefònica que ens vam veure obligades a fer, perquè el tema de si l'organització té clavegueram o fossa escèptica era una dada molt important, perquè té bastant a veure amb el preu d'un solar allà. I per tant necessitàvem aquesta font d'informació, i com que no hi havia forma d'aconseguir-ho per qualsevol sistema, va haver d'estar trucant ajuntaments i preguntant si l'urbanització si tenia clavegueram propi o si funciona amb pocs negres, pocs èptiques. I al final, amb dues fonts d'informació, que explicarà la Isabel a la segona en què consisteix, vam acabar obtenint aquesta valuosa variable. I ara les estadístiques. Vale. Doncs serà així. Hola, jo sóc Isabella. Heu vist fins ara, Marta us ha explicat una mica el que es poden fer amb les herramientas, primer de tot, herramientas de sistema de información geográfica, per veure de traure informació, encara que després nosaltres li vam afegir un valor de tipus, un criteri propi a la hora de tenir de dar una qualitat a lo que nosaltres volíem. O sigui, que aquestes dades fossin d'alguna manera indicatives en el sentit de la qualitat. Clar, per altra banda, el que em faig... Però clar, això sí que a vegades han tingut, especialment per aquells indicadors d'anàlisi a través de les imatges, han tingut un caràcter molt subjectiu, que ha depès, que ha estat relatiu de la nostra interpretació d'aquelles imatges, segons els nostres criteris de qualitat paisatgística. En altres casos, com els que ara us ensenyaré, hem fet servir dates que són estadístiques, que són dates de l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, i una altra que us ensenyaré després, que és l'IEL, usant enquesta sobre les infraestructures. Pel que fa a l'INE, el que ens proporciona l'INE fins a l'any 2001 són dates relatives al patró d'habitatges i d'habitatges mateixes que baixen a una escala d'entitat de població. A partir de 2011, que és el proper INE que sortirà publicat, que ara suposo que estan a punt ja d'editar-lo i publicar-lo, ja les dates no baixen a escala d'entitat de població, sinó només a escala municipal. Doncs el que vam fer nosaltres és precisament agafar aquelles dades de 2001, perquè encara que no era molt actualitzada, teníem per nosaltres moltíssima informació. A veure, aquí us hem posat el link tant de l'INE en general com del censo per accedir a aquelles dades del 2001. Que el que us proporciona és escollir a quina escala podeu fer l'anàlisi. Ja veureu aquí que una vegada que entreu en el link, el que podeu escollir és, primer de tot, si fer una anàlisi de tipus provincial, i després podeu escollir si baixar a escala municipal, per últim, a escala inframunicipal. Doncs, per exemple, una vegada que esteu en aquest pas, si entreu en unitats poblacionals, el que us ofereixerà l'INE són dades estadístiques a nivell d'entitat de població, que ja no són urbanització, són entitats, o sigui, una unitat encara més petita de l'urbanització, que poden ser, per exemple, disseminat, barri d'urbanització o, per exemple, agrupacions rurals, d'acord? Clar, tornant a lo d'abans, ja veureu que una vegada que heu escollit a quin nivell voleu treballar, el que podeu fer és entrar i creuar dades per veure quin tipus de dades voleu vosaltres treballar. En els nostres casos, clar, hem fet servir una mica les dades que per nosaltres seran més importants per donar un valor qualitatiu a la urbanització que vam delimitar. Val? Doncs un altre problema que vam trobar és el que ha dit una mica la Bart abans, és que en el 2001 s'havien catalogat les urbanitzacions, però els nuclis de població, l'edificat,
Clar, el 2001 i no el 2011, que és quan vam acabar nosaltres el treball. Doncs què passa? Que moltes urbanitzacions no estaven reconeixudes i no estaven identificades o fins i tot no estaven nascudes. Doncs el que vam fer és nosaltres integrar aquells sistemes d'identificadors que estava generat per l'INE per fer aquest tipus de base de dades amb un nostre sistema d'identificador que fos complementari i per poder després d'alguna manera treballar, treballar amb aquella quantitat d'identificadors que inclueixin també aquella urbanització que en el 2001 estaven identificades, d'acord? Nosaltres el que vam agafar era, com hem dit abans, les dates que nosaltres ens anaven una mica més còmodes. El que passa és que l'INE, per cada tipus de data que proporciona, t'ho dona en un format diferent. En aquest cas, com podeu veure, el que vam agafar nosaltres era l'estructura del parc d'habitatge segons superfície útil, o sigui, la superfície mitjana d'un habitatge, l'any de construcció, que era per França, diria que és de França de 5 anys, l'alçada mitjana dels edificis i després el grau de satisfacció segons alguns elements que per nosaltres eren de referiment que s'han fet a la base d'una enquesta, que és la comunicació de la zona a nivell de trànsit, la contaminació de l'aire, això per lo que deien els habitants. Els sorolls exteriors, la disponibilitat de zona verda i la satisfacció segons la delinqüència o vandalisme. Clar, bé, continuo, així que després ja veureu. Què passa? Que l'INE, en alguns casos, quan l'entitat de població és molt petita, per no baixar a donar dades que són gairebé personal, hi ha secret estadístic. Doncs, per moltes entitat de població, nosaltres no hem tingut aquella data. Doncs el que vam fer és puntualment escollir quin nivell superior a nivell administratiu agafar de referència per tenir una base de dades que fos completa i que a l'hora de treballar amb les dades no tinguessin valors nuls que haurien baixat moltíssim la qualitat final d'aquell nucli de població que nosaltres estem analitzant. Doncs clar, hem agafat o el nivell directament superior, que era la data proporcionada sobre l'entitat de població, o sobre, diguéssim, el nucli més proper, d'acord? A veure, l'altra data que va fer servir és l'EIL, l'enquesta d'infraestructura i equipaments locals, que no és molt coneguda, però és un instrument molt... molt complet, molt útil, perquè el que fa és donar proporcionar informació a escala municipal, això sí, municipal i no submunicipal, sobre especialment equipaments, doncs tot el que té a veure amb el servei, l'abastament d'aigua, clavegram, energia elèctrica, enllumenat. I de fet nosaltres vam aprofitar moltíssim d'aquest instrument perquè vam agafar per almenys 10 o 12, o 12 indicadors proporcionals per l'EIL. El que passa també és que, com en l'INE, l'EIL, algunes dades d'alguns nuclis, especialment quan són molt petits, no ens l'ha proporcionada. Però això és simplement per un descuido, perquè, no, no, perquè a l'hora de compilar les dades, alguna municipalitat no ha participat. Però, en teoria, l'EIL són els propis municipis que recullen aquesta informació i l'envien posteriorment a l'Estat per recuperar-ho. I hi ha regions que estan millor. Galícia, per exemple, està millor feta l'EIL, a Catalunya no se li ha pres tanta atenció com a altres llocs. A Galícia hi ha una cartografia associada, a Catalunya no. Per tant, això és el que trobem, que hi ha els del 2% dels actors tenen EIL, la resta no, però és una feina que no han fet els municipis, diguem, no han incorporat aquestes. Exacte, gràcies, Montse. Sí. Així que, res, què passa? Que tant l'INE quant l'EIL el que ens proporciona són dades brutes, o sigui, dades que d'alguna manera nosaltres hem d'elaborar. Doncs què passa? Per aquest tipus d'aproximació que hem fet nosaltres a l'hora
de donar un valor a aquellos núcleos de población que no tenían cap valor, vam nosaltres aportar només a nivell informatiu, vam afegir, diguéssim, un camp que diguéssim quin grau de fiabilitat té aquella data relativa a aquesta urbanització. Això només per guardar-nos en salut i diure, per nosaltres, vist el context, vist on se situa aquell nucli poblacional, podria tenir aquest tipus d'evolució, però tampoc volem dir massa perquè realment la estadística no ens està donant aquest dat. Així que aquí podeu veure-la amb calma una mica com ho vam fer, però clar, és una escala de fiabilitat que va de 0 a 5. I el que està bé és que per gairebé, per la majoria de les de l'identificador de les dades que teníem dades bastant bones i bastant fiables. Això perquè per els duals, per el 70% dels casos, eren dades pures del mateix nucli poblacional. Doncs, us ensenyo alguns exemples simplement per explicar-vos que a l'hora d'enfrontar-vos amb aquest tipus de data heu de modificar-la per plasmar-lo segons l'ús que vosaltres heu de fer d'aquelles dades. El que nosaltres, per exemple, vam fer és, només per tenir finalment un valor que, juntat amb les altres dades, pugui ser complementar i pugui ser tractat d'una mateixa manera com les dades anteriors. Doncs el que vam fer, per exemple, era, aquí vam posar tres exemples, els primers dos són dades que venen de l'INE i l'últim és de l'EIEL, per veure una mica com sóc. L'INE, per l'any de construcció de l'edifici, el que ens dona és la quantitat d'edifici que estan construïts en un rang d'any, que va d'un any a un any. Doncs nosaltres vam elaborar tota aquella informació, tota aquella base de data, primer de tot, replantejar el rang, després, avaluant, hem fet com una fórmula que deia que segons quin percentatge li donaríem una... Segons el percentatge d'habitatges que estava construït segons en un rango, li donaven finalment una puntuació que òbviament era més alta per nucli de població que fossin més recent, d'acord? Aquí és una mica el càlcul, podeu mirar-lo una mica per veure com ho hem plantejat. Igualment per les alçades dels edificis. Evidentment, per nosaltres, més gran qualitat és quan hi ha edificis més baixos, perquè significa que normalment són nuclis de població amb més espai, parcel·les més grans, més espai verd. Solen ser les aïllades i no pas les adossades. Exacte. Doncs clar, per aquest motiu també vam plantejar una mica de dividir en tres rangos aquella informació i després de puntuar-la segons el nostre criteri de que fossi més de qualitat una urbanització que tinguessis cases de baixa alçada. I per últim, veieu que el de l'EIEL el que ens dà és més bé com una... ens dona una letra que es fa referència a la qualitat de la data que estem tractant, que és, per exemple, aquí és BCEM, que és carència del servei en execució malament regular, o a vegades hi havia falta de dades, o... doncs què passa? Que nosaltres ens vam transformar perquè finalment hi haguéssim una puntuació homogenitzada, diguéssim. I és això que vam aconseguir que totes les dades que ens entraven de qualsevol forma acabessin tenint un únic valor, que fos 0, 1 i 2. Així que a l'hora de juntar totes les dades que vam treballar, fos una mica més homogènic, fos més fàcil i igual, diguéssim, treballar amb aquestes dades. Vale. Bueno, al final, com heu vist, hi ha diferents fonts de dades, però les temàtiques estan barrejades, o sigui, la categoria a la que pertany. Per tant, aquí, si veieu, tenim la font, l'origen de cadascuna d'aquestes dades, i estan agrupades per categories. O sigui, aquelles variables que es refereixen a característiques del territori, tema de distàncies, que s'afecta a altres nuclis urbans,
com és l'habitatge en si, l'accessibilitat, l'estat de la urbanització, totes aquestes conformen la taula territori. Després, la referent als serveis d'infraestructures, bàsicament és l'IER, que ha comentat la Isabela, alguna més sobre cobertura de telefonia mòbil, la banda ampla, TDT, això. I, perdó, el tema de la ponderació. No és el mateix una variable que una altra. Hi ha variables que de per si donen més qualitat a l'organització o que influeixen més també en el preu final que estàs disposat a pagar per viure allà. Per exemple, com dèiem abans, si hi ha està desviat això. O sigui, si hi ha clavegueram o no, és una puntuació de 3. No? Sí, és la màxima puntuació. Per això interessava també fer aquest esforç en recuperar la dada. Mentre que altres qüestions, ja sigui per la fiabilitat, com comentava la Isabela, tenen la ponderació és més baixa. També l'última categoria és la qualitat ambiental i paisatgística. Parlem de proximitat d'infraestructures, tot aquest tema de l'enquesta, la nota de satisfacció segons contaminació, llocs exteriors, tot aquest, amb la seva ponderació. També un altre element interessant, que és si hi ha absència d'elements de veïnatge negatiu, per exemple, estar al costat d'una autopista, ho consideràvem negatiu pel que fa als impactes, i ha quedat reflexat que és positiu pel que fa a l'accessibilitat, si hi ha sortida, amb el graf aquest que ja hem ensenyat, per fer una puntuació de 4, si estàs al costat d'un polígon industrial, per exemple, una química o coses així, això ho penalitzàvem bastant. I passats elements de veïnatge positiu, com pot ser un camp de golf o un port esportiu, coses més així. I també una de les variables bastant puntades és la línia de costa, perquè sí que vam trobar que influencia molt a l'hora de triar un lloc per viure. La gent vol estar al costat del mar o, si no, amb vistes. Al final, el que ha explicat l'Isabela, amb tots aquests números acabem obtenint uns rangs de puntuació màxima, que per cadascuna d'aquestes tres taules tenen aquest de 0,33, de 0,42 o 0,42. Sempre diem els no dates que tenim en el cas de l'EIEL, que són aquests que ens han aplicat. Ho assumim que tenim aquest error i no podem fer res de moment. Després de fer aquesta quantificació, la tornem a transformar en qualitativa. És a dir, dividim cadascun d'aquests rangs, que era de 0 a 42, de 0 a 33, ho dividim en qualitat molt baixa, baixa, mitja, alta o molt alta, per acabar dient aquell sector en concret té una qualitat de tipus tal. Més que res, és per preparar la sortida d'aquest estudi, perquè explicar tot això d'abans no és gaire més per parlar amb segons qui. Per tant, dient que té una qualitat alta i ja ens entenem millor a què ens farem. Aquest seria, no es veu gaire, però bueno, una mica pels colors, és codi semàfor, vermell molt malament i verd molt bé. Per tant, tenim alguna zona que està en vermell, per tant, la puntuació de territori, que és aquesta primera taula, surt vermell, probablement és un sector que té manca de connectivitat, que és difícil accedir-hi, és probable. Serveis i infraestructures, també es veu, aquí es veu millor, potser en aquest petit. Aquí hi ha una zona que està bastant queixada de que manca, potser es deuen aquestes, la típica torreta, que et compres la parcel·la abans d'haver-hi clavegram i per tant tens una mancança considerable. O pel que fa a qualitat ambiental i paisatgística, igual, sempre la costa destaca una mica més. També, comparativament, Girona sol estar millor valorat que no pas Tarragona. El tipus d'urbanitzacions són diferents en un lloc d'un altre. I al final fem un indicador final. Aquestes tres taules que comentàvem les ponderem donant més pes a una que d'altres segons qui havia encarregat l'estudi. Això també és una altra que valorava que el més important són els serveis, després aniria el tema qualitat ambiental i paisatgística i el menys valorat seria el territori. Calculant aquests percentatges ens dona aquesta puntuació amb el mateix codi semàfor. Indicador de síntesi, urbanitzacions amb una qualitat molt baixa, per aquests sectors, qualitat molt alta, també per la línia de costa, Girona... Ràpidament, perquè és molt semblant al procediment que hem fet als sectors d'activitats, també dit polígons industrials,
Aquesta és la capa resultant, amb les tres parcel·les. Aquí sí que es veu claríssimament la influència de d'autopistes i altres, perquè estan més estretament vinculades a eixos de comunicació. Aquí vam tenir la sort que ja existia una base de polígons industrials feta per l'Institut Cartogràfic de Catalunya. Per tant, vam fer servir aquesta base fent la nostra codificació per comparar-ho amb aquest. L'únic que, clar, aquesta base inclou tots els polígons industrials de Catalunya, així que vam revisar un per un per veure quins d'aquests polígons ens interessava pel nostre estudi, és a dir, quins tenien una localització dispersa. Vam contemplar sis categories en dividir-los i ens interessaven la 0 i la 3, és a dir, sectors localitzats en el dispers, que tenen una trama de carrers consolidada, una trama de carrers pròpia, i la tercera, que és sectors que estan en situació perimetral d'una trama urbana, però que no estan connectats físicament. Per exemple, hi ha una autovia de permís, o que sigui, que tot i que està a tocar territorialment, funcionalment no funcionen conjuntament. Doncs clar, dels 1923, que segons aquesta base hi ha a Catalunya, ens vam quedar 700 escassos. També, per treure dades, hi ha diferents portals web que tenen dades de polígons industrials. Però si mireu una mica les zones, hi ha el sector de polígons industrials del Penedès, del Bages, de Lleida, del Berguedà, de Terrassa, Manresa, de Llobregat, Cantàbria i Maresme. Per tant, altra vegada guanya Barcelona respecte a altres llocs. Però bueno, ens va servir per començar a fornir de dades la base. Igual, dades calculades a partir de SIC. Com que els polígons van valorar bastant més que amb les urbanitzacions el tema de connectivitat, sobretot perquè la majoria de sectors són logístics, que no passin d'ús pròpiament, amb el graf diari vam calcular la distància a les zones d'exportació de mercaderies principals, o sigui, distàncies d'aeroports, al centre integral de mercaderies, a la zona franca i així. De forma que amb el propi graf vam acabar fent aquesta puntuació que podeu mirar. Sempre transformar-lo, com deia la mateixa vela, en un 0, 1, 2, 3. Els mateixos serveis d'imatge que vam fer servir amb urbanitzacions, aquí igual, per parlar de com és l'estat del polígon, el paviment, si està cuidat o no, si hi ha voreres o no hi ha voreres, el cablejat, intenció paisatgística, si hi ha coberta vegetal, i trobem això, aquesta mateixa puntuació. Aquí també anàvem cas per cas. I també aquesta telefònica, perquè com que teníem alguns sectors que no estaven a cap de les bases de cap dels portals web d'indústries, va haver d'anar trucant a l'Ajuntament i preguntant per aquell polígon, aproximadament de quin any és el polígon, si té clavegram o no, si està cuidat d'una depuradora, si té la gestió de recollida de residus, si és selectiva o no. Parlar amb això, si era la recollida, si és municipal, pròpia del sector o és la comarcal, si hi ha mitjà de transport per arribar, tota aquesta llista de dades. I la mateixa, al final, tenim totes les variables agrupades per diferents eixos temàtics i la ponderació final, com el cas d'urbanitzacions. Com que això ho deixarem, ho podeu mirar amb més atenció. I també el guard. Aquí parlem de dues categories. Una, la d'abans, aquesta, és centralitat del sector, que era un aspecte clau. Un sector industrial que estigui desconnectat té més dificultats per ser llogat o per ser venudes les seves naus que no pas un que estigui ben connectat a moda logística. I l'altra és la qualitat de l'urbanització del nostre propiament dit. I el mateix que abans. Tenim de les dues categories un rang, amb els no dates pertinents, que són aquells que no vam poder acabar de completar amb l'enquesta telefònica, i aquesta és la distribució que ens mostra. Com abans, fem aquesta transformació en qualitativa, parlant de qualitat del sector des de molt baixa, baixa, mitja, alta o molt alta, aquesta és la proporció que tenim. La majoria de polígons tenen una qualitat d'urbanització alta. Per tant, la qualitat d'urbanització està bé. I el tema de centralitat, sí que hi ha alguns que estan totalment desconnexos, totalment allunyats del que és la trama logística o de les infraestructures existents. I els resultats. Digues.
Sí, lo que volia precisar també és que el que vam fer és finalment organitzar tot amb un sistema d'informació geogràfica i una base de dades, que estaven connectades les dues. Però el que no volíem fer tampoc era donar una informació amb una valoració que fos segons el nostre total criteri. Doncs sempre hem treballat paral·lelament amb dues bases. Una amb una base qualitativa, on per nosaltres cada element, cada indicador tingués una qualificació que va de 0 a 2, però per una altra banda també la data base. De manera de que a l'hora que es faci una consulta i vulguis veure la data precisa que s'han donat d'aquella urbanització, d'aquell sector industrial o sector residencial, puguis accedir a aquell tipus de data i fer l'avaluació segons el teu criteri. Perquè, clar, nosaltres el que volíem acabar generant era una herramienta, un instrument totalment flexible i versàtil a l'hora de fer-li l'ús que el nostre client, que en aquest cas, però en un altre context, volguéssim aportar. Així que aquesta era una mica la finalitat, de mantenir totes les dates i totes totalment accessibles, tant que sigui per al nostre criteri o per un criteri posterior a l'hora de que una persona es vulgui obrir el mapa i ponderar les dates segons una escala de valors propres. I res, ara destacar per acabar una mica els resultats. Pel que fa a la centralitat, veu clar que tots aquests polígons situats a l'entorn del Vallès, diguem, de les comarques històriques d'activitat, tenen una centralitat bastant més elevada que no aquelles quan ens veiem. Tret de Tarragona, entorn de Tarragona també la centralitat bastant. I qualitat de l'urbanització, el que parlaven, està més o menys distribuït, però bueno, en general bé, bastant més valorat. Aquest és el resultat al final de la processada de les dues capes. I res, i amb això acabem. No sé si hi ha qualsevol pregunta o com vulgueu. És una mica com us hem dit, realment és un work in progress. És una feina que tenim oberta i a l'hora que volem, com ja tenim un sistema d'indicadors ja muntat i posat al dia, perquè per el que veiem des del 2011 ja no sortirà més sol residencial nova, en principi. Així que ja podem continuar a afegir valors i continuar amb aquesta, diguéssim, augmentant la complexitat de les dades que tenim perquè sigui encara més objectiva. Molt bé. Sí, s'ha entès tot. Bueno, veurem amb les respostes que tindrem ara. En tot cas, agrair-vos aquest esforç de condensació d'aquesta feina, jo diria que llarga, no? I sobretot de feina de procés, de moltes dades, per convertir-ho en alguna cosa més que no pas dades fredes i poder-ne treure una lectura, no? Una miqueta més fina, més qualitativa, que ens permeti, en la mesura que sigui possible, amb la gestió afrontar aquests dèficits que van quedant, dels quals en van quedant constància en la mesura que des de diversos àmbits és capaç d'ajuntar dades i fer-ne aquestes lectures, no? Sobretot per avançar cap a nous escenaris. De moment, pregunta específica, de moment encara no han arribat cap, ens ha arribat algun comentari donant-vos les gràcies també per la ponència, més que res perquè com a mínim serveix perquè constateu que hi ha algú aquí al darrere també, que no esteu soles. Si voleu, si deixeu de compartir un moment la presentació, així també la resta de persones us podran veure, de recuperar la vostra presència, eh? O sigui, així també deuen que no és un robot que està llegint una presentació, sinó que també hi ha persones al darrere
d'aquesta feina. Comentàveu Home, també que... nosaltres, sí. Sí, digues, No, digues. que clar, que ha estat complicat també condensar-ho en una hora i a més perquè vam estar-hi molt de temps en aquest estudi i per tant ja ho tenim molt per la mà, però us podem dir com a anècdota que vam començar imprimint mapes de la Vall del Tenes, perquè vam començar per la Vall del Tenes, perquè farem el que s'ha Parlant sentit. del Vam nord començar igual, per però aquí. Sí. I vam començar imprimint i dibuixant a sobre els límits de l'urbanització per detectar on acaba una i on comença una altra. perquè no, no està catalogat per enlloc la delimitació de l'edificat en tota Catalunya. Que separa Mirablau de Miravert, o sigui, és que és una cosa increïble. No, abans comentàveu precisament que bona part d'aquesta informació, bueno, no, que esteu preparant un nou web que hauria d'aparèixer en una data relativament propera. Sí, espera. Hi haurà noves incorporacions d'informació, a part d'aquesta que més o menys ja heu estat comentant. Teniu alguna estructura nova? Sorpreses, no sorpreses? Diguéssim que vam treure informació més a diferents escales també i vam treballar-hi, clar, per juntar, clar, des de l'observatori treballem sempre a diferents escales, com que sigui, era la primera vegada, la segona vegada que es feia un estudi de tota Catalunya, perquè sempre es treballa a escala o municipal o comarcal o provincial. Així Potser que coneixeu, si no podeu consultar el Pla Estratègic de Corbera de Llobregat, que es va fer també a l'Observatori, que és més conegut o és un dels projectes més coneguts de l'Observatori, que ja sí que és totalment diferent, perquè clar, pot incidir més perquè estàs només fent aquell... Doncs arriba un comentari d'en Lluís Comas de Mataró, que diu que la xerrada ha servit una miqueta per aclarir alguns conceptes bàsics per treballs d'avaluació. Perquè així veieu que no esteu predicant en el buit. Hi ha una altra, la Marina García de Cerdanyola, diu, sí que hi som, us estem escoltant. Sí, bueno, entenc que tampoc és un robot que va llançant aquest missatge, sinó que és... la Núria Sánchez ens comenta que avui ha estat una miqueta accidentat, però vaja, no és una pregunta dirigida a vosaltres, sinó que no, avui hem tingut una miqueta amb la sessió anterior, em sembla que ja ho heu anat veient perquè ja ho estàveu seguint, Sí. hem tingut unes quantes incidències amb la connexió amb en Jordi Grau. No sé, si no ens arriba res més, l'observatori genera informació, ha estat generant informació per encàrrecs. En la conjuntura actual, quins són els escenaris de futur del mateix observatori, senzillament per veure si pot haver-hi continuïtat en aquesta tasca d'investigació, de generació d'informació. No sé si ens podeu explicar alguna cosa. Sí, crec que pensem el mateix, no? Sí. Sí, diguéssim que nosaltres el que pensem és que tenim també la sort de treballar conjuntament amb el màster, doncs tenir la visió de més urbanística i a la vegada també paisatgística ens permet de fer una aproximació que sigui a vegada més d'anàlisi, d'intervenció i de gestió d'algun lloc abans de pura anàlisi acadèmica. Així que realment ara també el que ens està entrant són coses més bé d'intervenció que no d'avaluació que ja no d'anàlisi. Evidentment, perquè ja no cal, perquè de Sí, previsió ja no hi ha perquè qualitat. aquests projectes macro, com aquest que hem presentat, creiem que s'han acabat. Aquests projectes a gran escala, amb un pressupost que està bé, tampoc és espectacular, però bueno, que estava bé, això s'ha acabat. I ara hi haurà més projectes petits, i d'anar fent i per tant aquí ens adaptem i això i ara que no tenim cap encàrrec en concret el que fem és més fornir el màster i la creació com que plantegem de workshops i d'altres apostar també pel coneixement, la difusió i tot això.
i a veure. I igualment continuem pensant que la web també és un mètode per compartir tota aquella informació que tenim, perquè els projectes que faci altra gent no parteixin de zero, perquè tinguin certa informació prèvia, perquè si no compartim la informació està vist que no avancem, i també perquè no, perquè ens hi ha alguna cosa més. Hi ha molts treballs fets, així que realment tenim moltes ganes de publicar-los, tant per el que fem nosaltres com el que ha fet el que ha dirigit el Francesc Muñoz, que és el director, que sempre ha treballat conjuntament amb un equip de persones a darrere. Així que ja sortirà, ja us passarem el link per celebrar-lo tot junts. Molt bé. Bé, si ens, al moment que es torni, no?, que estigui operatiu, si ens envieu el correu, enviarem l'enllaç als assistents del curs, com a mínim, no?, ja que hem pogut conèixer una miqueta més de prop, no?, una miqueta d'on surt tot plegat, doncs els enviarem al correu sense cap problema. Hi ha gent que ens envia algun correu, algú que diu que ja ha de tancar per qüestions personals, però d'altres, per exemple, la Pardo des de León, des de Sant Cugat, reitera que estan aquí i que us feliciten també pel treball que heu estat realitzant durant aquest temps. Gràcies. Doncs, a veure, arriba algun altre correu, un moment, mentre es carrega. Res, també és algú que també us felicita. I us desitja sort, també. Gràcies. A veure, això està bé, desitja sort. A veure si serveix. Molt bé, doncs res, si no ens arriba res més, de moment, us dono les gràcies per acceptar la invitació a participar. Sí que una miqueta el curs, entre altres qüestions, a part de donar fonaments o més continguts de caràcter jurídic sobre el que és el dret d'accés a la informació ambiental, ens interessava també que poguéssim veure un ventall diferent de com, no?, com s'interpreta, no?, aquest dret d'accés a la informació ambiental, però com també com es pot gestionar la informació que no, algú podria dir, no és estrictament ambiental, però que sí que és veritat que té unes conseqüències ambientals directes sobre el que és la gestió dels models d'ocupació de territori, de consum que tenim, no? I evidentment les dades que genereu, l'anàlisi que genereu, doncs ens pot servir en conjunt, en general, per anar, si podem, avançant cap a models una miqueta més ambientalitzats o més viables des d'un punt de vista ecològic. Res, doncs us donem les gràcies per acceptar la invitació, per la feina, i ens retrobarem més endavant, d'acord? Si voleu desconnectar vosaltres mateixes, si voleu continuar, jo dono quatre instruccions de tancament del curs. De fet, teniu l'honor avui d'haver tancat el curs vosaltres, accidentalment, perquè havíeu de fer la ponència el dia 14, però us ha tocat això. Bueno, un honor, eh? L'heu tancat. Això ens ho diran les valoracions. Molt bé, gràcies. Molt bé, moltes gràcies, doncs, per la vostra assistència. Gràcies, a veure.